L'Àlex Roca és un motivat de la vida que li agrada moltíssim fer esport per demostrar a tota la societat que tothom pot fer allò que desitja i, sobretot, que el límit te'l poses tu. Per mi és un autèntic somni. Penseu que porto des de que la vaig començar a córrer dient a tot el món que és la millor cursa que mai en la meva vida he fet. Bàsicament perquè considero que no és només una cursa, sinó que és una experiència vital que li desitjo a qualsevol persona poder-la viure. Gas! Per mi, ser ambaixador de la Fundació Barça és una sort i, sobretot, és un honor. Sempre dic que si de petit hagués pogut demanar un desig, seria ser l'ambaixador d'aquesta fundació, perquè transmet valors i il·lusió i, sobretot, demostra la frase que sempre diuen al Barça, que és més que un club. Gas! Aquest és el meu lema de vida i la meva forma de viure, bàsicament. El límit te'l poses tu. I per què? Doncs bàsicament penso que ningú et pot dir que tu no pots fer alguna cosa. A cas, em coneixes. I si em coneixes, per què a mi no em deixes intentar-ho? En aquesta vida s'ha de caure per fer-se més fort i aixecar-se. Així que famílies, amics de totes aquelles persones que limiteu dia a dia, deixeu-li, sisplau, que ho intenten. Estigueu al costat per agafar-los de la mà quan cauen, però deixeu intentar-ho tot sempre. Valors, respecte i festa, perquè és una festa molt gran que bàsicament demostra que totes les persones amb paràlisi cerebral són capaces, úniques i, sobretot, que tots som diferents, però que si fóssim iguals, quina gràcia tindria la vida. Així que visca la paràlisi cerebral i visca la cursa de marxa per la paràlisi cerebral, que és la cursa dels meus somnis. I com dic sempre, és la meva cursa, que encara que no la creï jo, per mi és la cursa de la meva vida. Ja soc...